Podcast C2, català.cat, episodi 32è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Avui el repte torna a ser de sinònims. Per què? Perquè sabem que és un dels exercicis de l'examen de C2, de Cifalc Universitats, que cal practicar i, a més, perquè sempre és bo ampliar el vocabulari. La paraula de què has de trobar sinònims és enganyar. Què hauràs de fer? Doncs detectar 3 paraules, de les 8 que et direm, que no siguin sinònimes d'enganyar. I, a més, si ho saps, ens agradaria que reflexionessis sobre per què no ho són. Te les llegirem 2 cops abans que en una tercera lectura et diguem quines són les 3 paraules intruses i en aquell moment podràs comprovar si les havies encertades o no. Comencem. Primera, engalipar. Segona, cobejar. Tercera, agençar. Quarta, ensarronar. Cinquena, encibornar. Sisena, blasmar. Setena, entabanar. I 8a i última, trompar. La repetim una mica més de pressa. Engalipar, cobejar, agençar, ensarronar, encibornar, blasmar, entabanar i trompar. Ara, tot seguit, et diem quines són sinònimes i quines no. Comencem. La primera, engalipar. Engalipar sí que és sinònima d'enganyar. Podríem trobar-la en una frase com es va deixar engalipar pel nou company del pis. Cobejar, en canvi, no ho és perquè significa desitjar fortament una cosa o la possessió d'una cosa o persona. Podríem fer una frase com cobeja la riquesa de la família. Agençar tampoc no ho és, perquè vol dir disposar, arranjar les diferents parts d'una cosa o un conjunt de coses per un fi determinat, ja sigui estètic, de comoditat o pel que sigui. La trobaríem en una frase com no han tingut temps d'agençar la sala on han de fer la conferència. Ensarronar, en canvi, sí que torna a ser sinònima d'enganyar i la trobaríem en frases com l'han ben ensarronat fent-lo comprar aquesta camisa tan cara. Encibornar també ho és. Tindríem una frase com et penses que m'encibornaràs amb 4 paraules boniques? Blasmar, en canvi, no és sinònima perquè significa desaprovar, censurar algú perquè ha fet alguna cosa malament, perquè ha obrat malament. Si no fas bé la feina, et blasmaran. Entabanar torna a ser sinònima d'enganyar. La veuríem en una frase com amb falses promeses la va ben entabanar. I trompar també és sinònima. Aquella mala pècora els ha ben trompat amb la seva xerrameca. Si les has encertades totes i a més saps per què no són sinònimes les 3 intruses, enhorabona. I si no les has encertades totes, esperem que t'hagi servit per ampliar el teu cabal lèxic i per anar més segur o segura a l'examen. I recorda, si entres a c2català.cat hi trobaràs un curs complet fet per examinadors del C2 amb consells, exercicis i informació essencial sobre l'examen. Domina els diferents tipus d'exercicis de l'examen. Encara-t'hi sabent-ne les parts, no les ignoris. Ens hi veiem